Son Forné. Aquestes imatges que veis són una recreació digital en tres dimensions de com era el poblat teleòtic de Son Fornès, a montuir un unes imatges immersives que permeten saber com va evolucionar pels diferents períodes històrics i com vivien els seus habitants. forma d'organització. Aquesta comunitat era autosuficient de... La Mancomunitat del Pla, en coordinació amb el Museu Arqueològic de Sant Fornés, ha posat en marxa el projecte virtual de, del jaciment. Un projecte que ha estat finançat amb fons Next Generation en el marc del Pla de Sostenibilitat Turística. Mariabel Fernández en té tots els detalls. El jaciment de Son Fornés es pot veure presencialment aquí a Montuïri, però ara també des de qualsevol mòbil, ordinador o tauleta. El web sonfornés.com ja està en marxa. Gràcies a la tecnologia d'avantguarda s'ha pogut reproduir en tres dimensions com era el poblat durant les èpoques teleiòtica, baleàrica i clàssica. També es poden veure vídeos sobre l'evolució i peces digitalitzades com eines, instruments o ceràmiques que es poden veure en realitat augmentada. Aquest projecte de virtualització va servir per posar en valor el patrimoni, per fer-ne divulgació i per ajudar a la tasca dels investigadors. El nou web de Son Fornés permet accedir a la prehistòria de manera immersiva. A través de la virtualització s'ha pogut recrear fidelment el jaciment i en cadascuna de les seves fases. Es poden veure com eren les cases i com vivien els habitants. Hemos volado un dron a través de todo el jacimiento para tener una imagen muy clara, fija, en 3D, de todas las estructuras. Pero también hemos utilizado técnicas como la fotogrametría, que nos permite recrear virtualmente un gemelo digital es decir, una pieza exactamente igual que la real, pero eh, hecha de, de polígonos y, y texturas. S'han digitalitzat una quarantena de peces, com eines o ceràmiques, trobades durant les excavacions. A partir d'aquests models en tres dimensions n'han creat rèpliques exactes. L'objectiu principal del projecte és la divulgació apropar el patrimoni, aquesta joia que tenim, que no només és Son Fornés, és el coneixement del passat, dels nostres avantpassats, apropar-lo a tothom i que no sigui un impediment... Uh, ni les tecnologies, ni l'accessibilitat. Això assegura una accessibilitat universal amb el màxim rigor científic. El poblat talaiòtic de Montuiri encara queda molt per descobrir. Només s'ha excavat un 15% del jaciment i els arqueòlegs continuen fent feina sobre el terreny. Les obres del que serà el nou museu de Sant Fornés ja estan en marxa.